ha acabat posant el tema que està damunt de la taula, que és el DAB, que em mereixeria una taula rodona específica, perquè, òbviament, aquí del DAB no ne parleu pas, maintenant, del DAB. És un problema. És un problema que un dia s'haurà de resoldre, perquè, teòricament, hi ha emissores de DAB. I parlant d'això, m'agradaria que la primera intervenció dels nostres ponents, els nostres participants, fos la de Miquel Miralles, que és, des de l'any 22, conseller del Consell Audiovisual de Catalunya, on s'encarrega de la coordinació de la Comissió de Regulació i Proveïdors i on és també coordinador adjunt de la Comissió de Recerca. És periodista, la majoria d'aquí el coneixem perquè fa molts anys que està en l'ofici, que ha treballat en diferents ràdios, que va començar en una ràdio municipal a Rubí, que els de Rubí diuen que és la primera emissora municipal i els d'Arenys de Mar diuen que no, però bueno, aquest és un tema que no el debatrem aquí, com el DAB és un tema complicat. Jo li demanaria que fes una mica la fotografia de la ràdio local en aquests moments aquí a Catalunya. Peut-être que ce sera ici aussi. Oui. Tu t'assois. Non, tu t'assois. C'est bien, oui. No? Que em sap greu de deixar-lo dret, però bueno. Som-hi, Miquel. Bon dia a tothom. En primer lloc, dissenteixo una mica de l'afirmació. Em sentiu? Sí? Ara millor? Sí? No? La pataca s'haurà apagat? Em sembla que m'heu obert el meu. Sí, no? Sí. Sí, ara em sentiu bé? Això passa a la ràdio francesa, a la d'aquí no, Vaig assistir fa anys a una... Ara sí? Ara sí? Sí? Sí, ara sí. Ara sí? Carai. Deia que vaig assistir fa anys a una reunió, la primera reunió d'emissores de ràdio que vaig assistir, el que no funcionaven bé els micròfons. Ara sí? Bueno. Tant hi ha tradició, Bé, en primer lloc, moltes gràcies al Felip per la intervenció, però no estic d'acord. I know. Not surprised. El panorama radiofònic francès no és el més ric del món. I us diré per què. Anem a comparar xifres. Ell ha donat unes xifres d'emissores amb un cens de 68-69 milions d'habitants. França, sense comptar 70 milions. Anem a donar xifres de Catalunya que moltes vegades les obviem perquè ens sembla que les coneixem. Us asseguro que són espectaculars. A Catalunya hi han planificades 810 freqüències de ràdio. Són 8 milions. De les quals 682 són d'àmbit públic i 128 són privades. Ara us faig una mica el repartiment. La ràdio privada comercial amb una sola llicència, monollicència, n'hi ha 7. De cadenes d'àmbit supracomarcal sense arribar a les grans àrees metropolitanes, n'hi ha 11. Entrem ara en el panorama local, el que hauríem de dedicar més atenció perquè és el de proximitat. El Ministeri té planificades a Catalunya, som 947 municipis, el Ministeri té planificades a Catalunya 260 emissores municipals, el qual ens dona, si aneu sumant una mica el panorama, veureu que tenim una oferta radiofònica impressionant. També voldria matitzar, he sentit la ràdio avorrida, no sé si estareu d'acord, però la ràdio a Catalunya fonamentalment és en català. El català lidera la ràdio
pública, lidera la ràdio musical i lidera la ràdio generalista de llarg. Sí, com que aquí hi ha molta gent de ràdio, no us sabrà greu que digui la ràdio catalana és propera, és generalista, és musical, és plural i, permetem, Filip, que et digui, és molt divertida. La ràdio catalana, quan vol, és molt, molt divertida. No sé si esteu d'acord. Molt bé, gràcies. Can I just correct one thing? We have 11,000 frequencies in France. I was talking about different companies, 1,200 different radio companies on 10,700 frequencies. És que m'he deixat un detall que veurem si l'any que ve té solució. A l'aula d'enfront s'està discutint el tema. A Catalunya tenim 19 muxos de DAB, no DAB+, de DAB, amb 114 programes de ràdio. És a dir, que eleva la cobertura. Si utilitzem el DAB+, eleva la cobertura pràcticament al quadrat. És a dir, la quantitat d'alternatives de ràdio que hi ha a Catalunya jo crec que és conegut per tot, que és prou significativa i de qualitat. Molt bé, gràcies. Parlem ara amb Joan Catà, que és periodista, actualment és cap de l'oficina de la direcció de la xarxa audiovisual local, és professor dels estudis de periodisme i té una llarga trajectòria també en el món de la comunicació radiofònica i de la comunicació local, que és del que es tracta. La xarxa audiovisual local, que coneixeu tots, fa una funció molt específica en aquests moments i des de fa anys a Catalunya. I és aquesta tasca d'aglutinar, d'ajudar a les ràdios locals. Aquest enorme nombre de ràdios que el senyor Miralles ens acaba de dir que tenim. Realment, des d'aquesta talaia, com veus el tema de la ràdio local? Bon dia a tothom. La veig amb optimisme, com el senyor Philip Chabot. M'ha agradat molt el cant optimista al futur de la ràdio, igual que també hem tingut al matí, no em puc resistir de dir-ho, doncs, a l'Iñaki Gabilondo, que ha dit que la ràdio té molt de futur, que la ràdio s'adapta com un guà. Jo recordo aquesta expressió que ha fet servir l'Iñaki Gabilondo, és la que ens ha permès arribar avui als 100 anys i és la que espero, crec, estic convençut que ens permetrà tirar endavant. En qualsevol cas, sí que no entraré en aquesta guerra de xifres, perquè crec que la ràdio avui en dia s'està transformant en el món de l'àudio i que té molt més que el que són els postes repetidors de l'àudio per FM o el DAB, etc. Té el digital, la manera d'arribar, que també ho ha explicat, doncs que avui en dia tots portem un mòbil a la butxaca i ja no parlo només dels joves, també la gent més madura escoltem la ràdio a través del mòbil. Per tant, no fa falta tenir un repetidor a Collserola, que és el poste d'aquí de Barcelona, de l'àrea metropolitana, perquè se senti l'emissora de ràdio. Nosaltres des de la XAL, que és l'empresa pública de la Diputació de Barcelona, donem suport, que serveix per donar suport als mitjans locals, a la ràdio i a la televisió també. Intentem donar, ja portem també molts anys, portem 25 anys treballant, pràcticament més anys de suport a la ràdio. De fet, vam començar una mica amb el que va ser l'eclosió de la transició democràtica, és a dir, quan ha explicat també molt bé l'Iñaki Gabilondo, la ràdio se li van obrir les portes de la informació. Doncs en els municipis a Espanya va haver-hi les eleccions democràtiques, ara ja fa 45 anys, i una de les expressions comunicatives de cadascun dels municipis, de tots aquests municipis que almenys a Catalunya, va ser una cosa molt fàcil, molt senzilla, que era crear una ràdio on les opinions de la comunitat es poguessin expressar. Això ha perdurat, això ha continuat, això ha arribat, i crec que ha arribat
amb l'ajuda de la XAL, amb l'ajuda de la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona dedica actualment uns 29 milions d'euros anuals a donar suport a les ràdios i a les televisions locals. Tenim unes xarxes importants i bàsicament tenim 3 línies de treball, no? Una línia de treball que és la de promoure la producció i coproducció conjunta de totes aquestes emissores. La segona, impulsar dinàmiques de cooperació i de concertació del sector, no? Tant en ràdios com en televisions. I a més oferim assessorament jurídic, tècnic, etc. A totes aquestes emissores. Abans la nostra consellera delegada, la Núria de José, ha parlat de les emissores. Tenim 204 mitjans adherits, 151 emissores de ràdio. Pel que fa a les notícies, sí que puc donar algunes xifres. Tenim una plataforma d'intercanvi de continguts, de notícies, entre les emissores, que s'intercanvien, l'any 23 es van intercanviar 18.600 peces informatives, és a dir, 50 cada dia, 50 per dia. També s'intercanvien programes i no només això, sinó que la ràdio també és el directe. Ara en parlarem del podcast, però la ràdio és directa i a través d'una anella de fibra òptica interconnectem de manera policèntrica, és a dir, que permet que es puguin fer simultàniament diferents programes, algunes emissores sense passar per un centre, per un node central, sinó que emissores de les comarques de Girona, emissores de les comarques de Tarragona, emissores de les diferents zones o àmbits de Catalunya, poden fer els seus programes particulars que a la vegada que es treballa conjuntament amb xarxa no han de passar per Barcelona central. Això ens permet fer diferents magazins territorials i ens dona una alta capil·laritat a costos reduïts. Si no, sense tot això, aquestes emissores no podien fer això. Ara bé, com he dit al començament, la ràdio ha viscut durant molts anys a la FM, però ara ja ha trencat barreres, ha trencat fronteres. I la ràdio vol dir podcast. Doncs també, com ha explicat la consellera delegada a l'anterior ponència, hem engegat una sèrie de línies de treball amb el podcast, una de les quals és l'Infopodcast, que és aquest daily, un daily informatiu diari de 3-4 minuts d'informació que cadascuna de les emissores, ara mateix hi ha unes 50-60 emissores que cada dia, o si no setmanalment, si són molt petites, generen aquest daily. El daily va ser una idea original de mitjans escrits per arribar a gent nova. En el nostre cas, com a emissores, fem el daily, ajudem a fer el daily, que és finançat per la XAL, però amb un interès, perquè vagi més enllà, per entendre'ns, és aconseguir que aquest daily arribi a les persones individuals de cadascun dels municipis, dels petits municipis. I això com ho fem? Doncs potenciant la distribució a través de WhatsApp, Telegram, totes aquestes xarxes, i es creen unes comunitats. D'aquesta manera es pot arribar a aquesta gent i aconseguim que, a veure, a vegades és difícil, no? Jo crec que també ho explicava molt bé en Felip Xabó, dient que avui s'escolta molt la ràdio a través del mòbil, no? Doncs no estarem escoltant els butlletins informatius de la ràdio local tot el dia. En canvi, si ens arriba la informació ja recopilada a través directament en el mòbil, podem escoltar aquesta informació, aquest infopodcast, molt fàcilment. També treballem per potenciar el món del podcast, no només l'informatiu, això ho fem a través de convocatòries obertes a les productores i a les emissores locals, perquè en realitat jo diria que el podcast no matarà la ràdio. Jo crec que no matarà la ràdio. El podcast dona vida a la ràdio. El podcast, per mi, és ràdio. I si em permeteu, Josep Maria, una última cosa, perquè ja veig que m'ensenyes a l'hora, encara no he sentit els senyals horaris, encara no he sentit els senyals horaris. M'ha agradat molt, he llegit últimament un document de la BBC que parla del futur de la BBC, és datat de març de 2024,
i fa servir dues paraules molt interessants. I parla de la ràdio pública, de la ràdio, diu que la ràdio ha de donar benefici social. Són dues paraules que, segons com, benefici i social poden ser contradictòries, però jo crec que ben al contrari. L'objectiu de la ràdio local, que és la ràdio de proximitat, que és aquella ràdio que el que ho explica les coses es troba el protagonista de la notícia pel carrer, per tant, ha de ser creïble, ha de generar benefici social. I això és, d'alguna manera, el que estem intentant des de la XAL, des de fa anys, ajudar a les emissores locals perquè puguin crear aquest benefici social. Moltes gràcies. Sí? No, deia que el temps és important perquè estem parlant de ràdio. I he preguntat avui què els ha agradat més radiofònicament del discurs del senyor Gabilondo. Una cosa que ha fet, que poca gent s'hi ha fixat. A l'acabar s'ha mirat el rellotge. Exactament, perquè sap clavar el temps, que és la primera cosa que s'ha d'aprendre. Bé, passem de... No és cap indirecte, no et preocupis. L'Alba Tosquella és una periodista i una persona que té una llarga i ampla experiència en el món local, de ràdio i de televisió, i que ara fa una feina que li permet tenir una visió independent del lloc on treballa, perquè és una persona que fa consultoria i ajuda a fer projectes. I seria molt interessant, serà molt interessant que ens faci aquesta visió de la ràdio local en aquests moments, quan vulguis. Moltes gràcies. Sí, de fet, justament tot aquest congrés s'està parlant, no? De fet, i es continuarà parlant segur d'aquest moment, diguem-ne, de confusió i de dificultat que viuen les emissores locals i les emissores, la ràdio en general, les emissores locals evidentment també, no? La fragmentació de les audiències, les dificultats per monetitzar continguts, els nous hàbits de consum, tot això evidentment afecta de ple també a les emissores locals. I una mica en aquest context, doncs, des de la xarxa audiovisual local s'ha impulsat un estudi que estic liderant, que justament el que vol és detectar tots aquests reptes que està afrontant la ràdio local i detectar o diagnosticar algunes estratègies, algunes pautes que es poden aplicar perquè aquesta transformació sigui exitosa, no? Per poder acompanyar les emissores de ràdio en aquest procés. Aquest estudi s'està fent a partir d'entrevistes i taules amb molts responsables d'emissores, amb experts del sector, i la realitat és que el que s'està captant en aquest estudi, en aquestes primeres conclusions, perquè això estarà enllestit més a finals d'any, és que des de les emissores locals doncs, tot això es viu amb neguit, evident, i amb molt d'esforç per garantir la supervivència de les pròpies emissores locals i també doncs, perquè hi ha com aquesta vocació de mantenir el servei públic, aquesta vocació que les emissores locals han tingut, independentment de si són públiques o privades, fins i tot, no? De fer aquest servei públic de proximitat. No? Jo voldria fixar només allò 4 idees que crec que són, i algunes m'ha agradat molt perquè algunes són coincidents, algunes conclusions amb coses que ha comentat el ponent, no? Com per exemple doncs, m'ha agradat molt la idea aquesta de captació de talent, no? Les emissores locals també com una mena de hub, vull dir, al final les emissores són creadores de contingut i per tant han de ser com un hub de captació d'aquest talent perquè es puguin crear continguts, altres coses que han anat sortint que són molt coincidents amb aquest diagnòstic que s'està fent a través d'aquest estudi. Però ficaria el foc potser en 3 o 4 coses que crec que són bastant crucials, podríem dir, que s'han de tenir molt en compte. Una és dels continguts. Això és evident, les emissores locals sempre han treballat molt bé els continguts de proximitat, però és que avui més que mai les ràdios locals han de ser les garants d'aquest contingut veraç, de qualitat i de proximitat, perquè el fenomen de les fake news, d'aquesta intoxicació informativa que està a tot arreu, evidentment també està en els entorns de més proximitat. I les ràdios locals són claus en aquest sentit, s'han d'enfortir justament per poder fer front en aquest nou repte, perquè a més també donen aquesta visió de diversitat, no? Donen veu a la comunitat, enforteixen les comunitats i d'aquesta manera s'enforteix també una cosa que s'ha comentat abans, no? Que és la cultura democràtica. No? Això pel que fa a la part de continguts. Una altra cosa que és fonamental que les emissores locals han de tenir en compte és la transformació digital, és a dir, abandonar ja el monocanal analògic i ja incorporar l'entorn digital, ni que sigui amb un paquet digital bàsic. És a dir, al final
ni que sigui una pàgina web que, evidentment, si pot ser responsiu i adaptat al telèfon mòbil, doncs molt millor, per descomptat, però com a mínim una pàgina web, com a mínim una plataforma o un canal de distribució on distribuir aquests continguts, perquè encara hi ha emissores que no estan fent aquest pas. Llavors, això és urgent que totes les emissores ja ho facin, perquè s'ha d'estar ja en aquest entorn digital. És la manera, el que dèiem, fer arribar aquests continguts de qualitat per totes les vies possibles allà on estiguin les audiències. Una altra clau és tenir equips compromesos, equips que tinguin aquesta capacitat d'adaptar-se tecnològicament. Abans ell parlava de França del tema de la mitjana d'edat. És veritat que en emissores locals aquí hi ha molta diversitat, perquè a Catalunya ja sabeu que hi ha emissores locals de moltes diferents característiques, però sí que és veritat que a vegades hi ha equips que per falta de relleu generacional o per una certa resistència al canvi, o en altres casos per tot el contrari, perquè justament hi ha tanta mobilitat, podríem dir, que dificulta consolidar equips, perquè a vegades es veu la ràdio local com un trampolí cap a altres mitjans. Llavors això també és important que hi hagi com aquests equips mínimament consolidats que permetin fer aquesta transformació digital i que realment estiguin disposats a fer aquest canvi. I finalment una altra de les coses que ha sortit molt en aquestes entrevistes és la necessitat del suport públic. I quan parlo de suport públic no només parlo de finançament, parlo de la necessitat de que es vegi que les emissores locals són necessàries i són un servei públic i que tothom, tots els agents implicats, evidentment també les administracions, han de veure que tenen un paper i que de la mateixa manera que hi ha altres serveis públics que s'han de garantir i que la ciutadania ha de tenir, la ràdio local també ha de tenir aquest paper. Per tant, hi ha d'haver com aquesta visió que en certa manera ha de canviar aquesta certa... Podríem dir, sempre estem diagnosticant la mort de la ràdio i de la ràdio local, i sembla que ara hi hagi com aquest temor de què passarà amb la ràdio local. Doncs justament davant d'això, aquest optimisme que també es comentava abans, de veure aquest moment com una oportunitat, justament una oportunitat perquè les ràdios locals ocupin aquest espai també en l'entorn digital com a garants d'aquesta informació de qualitat. I jo crec que aquests eixos són fonamentals per garantir que les ràdios locals tinguin futur i puguin sobreviure perfectament com han fet, ho comentaven abans, ho ha comentat abans l'Iñaki Gabilondo, vull dir, com sempre s'ha anat adaptant, tornarà a adaptar-se una altra vegada i la ràdio local no serà una excepció segur. Molt bé, moltes gràcies. Finalment parlarà una persona d'una ràdio local, en actiu. El Miquel 40, el conec fa molts anys, coneixem, em van dir, hi ha un discjòquei a Girona que es diu Miquel 40 Girona. Recordes aquella... Bueno, de tot això hi ha una trajectòria molt important en el territori de la comunicació i en el territori de la gestió cultural. Però no ha deixat mai de tenir contacte amb una ràdio que ell va crear, la vas crear tu, que és Ràdio Capital, i que en aquests moments, i des de fa temps, està fent una producció de les que podríem dir pot servir de molt exemple a moltes ràdios locals. I per tant, des d'aquell que obre cada dia a la finestra d'una emissora de ràdio, com veus el panorama de la ràdio local? Bé, primer deixeu-me que comenci amb dos pregs, en Joan i en Miquel, i després vaig amb el meu. Ja iré ràpid. El primer és no ens obligueu a implementar el DAB, sisplau. Administracions, no sé que no, però creiem que ja és una tecnologia sobrepassada i que, per tant, no necessitem inflar encara més la despesa estructural dels nostres mitjans de comunicació. I en Joan, la ràdio local privada, en Joan o en Toni, que veig que hi ha, la Núria, la ràdio local privada és també ràdio local i també ens agradaria poder col·laborar en aquesta xarxa amb la resta d'emissores locals amb les que nosaltres, i crec que la ràdio local en general, aspirem a col·laborar, no a competir. La nostra competència, jo sempre ho dic, no és la ràdio del costat, del poble del costat, la nostra competència són les grans emissores a les que aspirem legítimament i en positiu a treure'ls una mica de rellevància per poder portar una mica l'aigua també al nostre molí. Aquests eren els dos pregs. Vaig amb el tema, el futur de la ràdio de proximitat, models i condicionants tecnològics. A mi m'agradaria parlar de continguts, de tecnologia i de finançament. I si ens posem a parlar de ràdio local, de qualsevol d'aquests tres àmbits, però crec que val la pena separar com dos eixos. La titularitat de la ràdio local, perquè
perquè ràdio local n'hi ha de pública, n'hi ha de privada, hi ha també ràdio comunitària, que des de la llei de l'audiovisual aprovada fa un parell d'anys es contempla aquesta figura jurídica, i també en l'altre eix, que és el de l'àmbit d'actuació. Hi ha aquí assegut el director de Ràdio Palafrugell, que és una emissora estrictament local, jo dirigeixo una emissora amb vocació comarcal, i aquí a la primera fila hi ha la directora de Ràdio Girona, que malgrat estar adscrita a la cadena SER, és una ràdio que treballa per un territori molt més ampli. I això no és menor perquè això dificulta, en certa manera, el nínxol o el focus o el relat dels continguts amb els que treballes. No és el mateix parlar d'un ajuntament que acaba de pintar un carrer de color groc, que això és molt interessant segurament pels ciutadans de Palafrugell, com fer aquesta ficció sonora que hem fet des de, que suposo que és el contingut del que et referies, que hem fet des d'una emissora com Ràdio Capital de l'Empordà, en el que de manera genèrica, des de l'entreteniment, des de la ficció sonora, des del podcast, parlem d'un territori més ampli, i no és el mateix, i em sembla encara més dificultós, parlar d'una demarcació sencera, com és la demarcació de Girona, des d'una emissora com pot ser en aquest cas Ràdio Girona. Per tant, crec que val la pena diferenciar aquests sectors perquè clarament delimiten aquell tipus de continguts, aquella manera que tenim d'explicar-los. Això és un repte. Per tant, si parlem de reptes, un dels reptes és aquest. Com afinem els continguts, independentment del canal, sigui àudio, sigui vídeo, sigui podcast, sigui lineal, sigui per FM. Deia, com afinem aquests continguts per arribar millor a les nostres audiències i que el nostre mitjà de comunicació sigui una veu que representi real a la comunitat a la qual serveix. I entenent com a comunitat, doncs, aquell àmbit geogràfic o aquell grup de persones que viuen o que se senten d'un territori determinat. Estic anant prou ràpid, No, és que, clar, la tecnologia. Aquí ha passat una cosa molt curiosa. La ràdio local sempre havia anat a remolc des d'un punt de vista tecnològic. L'accés a la tecnologia era molt car, era molt dificultós per les emissores petites. Les grans cadenes eren les que tenien recursos per fer-ho i, per tant, la ràdio local intentava emmirallar-s'hi. La revolució digital, o diguem-ne, a principis mitjans dels anys 90, on les emissores de ràdio comencen a incorporar ordinadors als seus estudis, per tant, digitalitzen tot el seu fons sonor, automatitzen la programació, amplien les franges de programació gràcies a la tecnologia, es poden gravar programes i emetres a la matinada, ja no estàs limitat a tenir un locutor o una persona o algun automatisme molt car que et faci la continuïtat. Dic, primer amb la informàtica, després amb el web i ara amb la intel·ligència artificial. Però, esclar, la revolució digital ha democratitzat l'accés a la tecnologia i, per tant, en el moment que qualsevol es pot comprar un ordinador, hi ha softwares més cars o més barats que et permeten fer aquestes coses. I tant és així, la tecnologia s'ha democratitzat i s'ha abaratit tant que la ràdio local ara permet ser un early adopter, és a dir, aquest moment actual permet que la ràdio local sigui un referent moltes vegades d'innovació respecte al que poden fer altres cadenes o altres grups de comunicació o altres empreses que per la dimensió que tenen els hi costa més implementar en tota la seva cadena de valor totes aquestes tecnologies. Per tant, això és una oportunitat. La revolució del web, l'aparició de CMS, de gestors de continguts de codi obert, Joomla, Drupal, WordPress, li permeten a les ràdios petites que per 4 duros puguin tenir portals de notícies molt complets. Per tant, aquí ja no hi ha, entre cometes, moltes cometes, però ja no hi ha rivalitat entre un gran portal de notícies d'una cadena d'àmbit nacional versus un portal d'informatiu d'una web local. I ja som al cap del camí, la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, la generativa o la que no és generativa, dona una sèrie de facilitats que permeten que la ràdio local optimitzi moltíssim, totes les ràdios, però la local especialment, optimitzi moltíssim els recursos que té. El que abans s'havia de fer amb 3 persones o aquella feina que abans podien fer un grup de 3 persones, ara o la poden fer menys persones o la poden fer molt millor el mateix número de persones. I per tant, no sé, permeteu-me l'autocita, en el nostre mitjà de comunicació, amb aplicacions autoconstruïdes dins de l'entorn de ChatGPT, permetem que tota aquella informació que ens arriba d'agències la puguem tractar en segons. I el temps que ens estalviem en fer coses com aquestes el podem dedicar a treballar continguts propis amb més i millor qualitat i amb més i millor atenció. Però tot el que té a veure
amb l'audiovisual, s'ha dit moltes vegades, la ràdio ara ja també és visual, tot el que té a veure amb l'audiovisual, tot el que té a veure amb la gestió de continguts a la resta de canals que no són estrictament sonors. Tot això, a través de la tecnologia i gràcies a la tecnologia, facilita moltíssim i dona un munt d'oportunitats a la ràdio. Quin és el risc de tot això? I ara us parlo des de la gestió d'una ràdio local privada, de finançament 100% privat, el finançament. I aquí faig un tercer prec als ajuntaments i a les institucions locals, comarcals, provincials, etc. Primer, la ràdio local privada també és un lloc on anunciar-se. Segon, la ràdio local privada no ve a treure ni la feina ni l'espai als mitjans propis. I tercer, els mitjans locals públics són un servei públic com ho són el CAP, les escoles bressol o la recollida de les escombraries. Financeu-los bé i deixeu-nos a nosaltres que puguem gestionar-nos el mercat publicitari d'àmbit més local i comarcal. Aquest és un prec que faig. Tot això que he dit abans, si ho plantegem en termes d'oportunitat, és una oportunitat perquè la ràdio, que ja no pot viure només de la publicitat amb falques, que estava molt bé perquè la rendibilitat era molt alta, però això ja no és així, la ràdio abans podia viure només de la publicitat de falques, ara el temps actual ens obliga a diversificar tot el nostre portfoli de serveis. Ara hem de vendre continguts, hem de vendre campanyes de publicitat, hem de vendre esdeveniments, nosaltres fem cursos i tallers i projectes vinculats a la formació, hem de vendre moltes altres coses per fer aquest mix dels ingressos que ens permeti subsistir, no guanyar-nos la vida, sinó subsistir. Per tant, dic, ostres, que les administracions públiques ens vegin també com uns aliats, no com uns altaveus, però sí com uns aliats, i que ens permetin també entrar en la roda del que és la publicitat, el suport i l'acció institucional. Fins aquí. No sé si està prou ràpid i esquemàtic, però per aquí anava la cosa. Perfecte, se t'entès tot. Fins i tot al final, que se t'entès perfectament. Digues. Un petit aclariment. El CAC no vol ni pot imposar el DAB. Ho sé. El que està passant a Europa és que potser no s'explica del tot. Per què s'està implantant a molts països el DAB? Un, per imperatiu legal. Dos, perquè hi ha ajudes de l'administració. Aquest és un. I pel que dèieu de la ràdio local, escolta, Ràdio Vila-sacra té 2.000 habitants i té emissora municipal. Mereix ser contemplada des d'alguna institució al marge de l'Ajuntament? Sí, no, doncs no és així. Aquí hem actualitzat el cens i emissores des de 2.000 habitants fins a 10.000 n'hi han com 40 i com sobreviuen, com poden. Això mereix un pla especial de finançament i d'especial atenció de la Diputació dels Consells Comarcals? Segurament que sí. Aprofitant això que diu, li podia preguntar al Felip, les ràdios associatives i les ràdios de publicitat a França reben ajudes? Reben subvencions, ajudes? Yes. We had a tax before for television and radio. They changed the tax. They put it into now a regular tax. So it's 32 million euros per year that are given to non-profit radio stations. So the 650 we are talking about that are getting basically between 30,000 to 100,000 euros per year. But they cannot have more than 20% of advertising if they get that ad. Some radio stations don't get the ad because they get too much advertising. So if you have more than 20% of your revenue that is advertising, you cannot get that money from the state. And then one thing just for DAB, I'm not for DAB, I'm just for also the planet. DAB is dividing by 10 the consumption of electricity and the number of transmitter you have on the country. Switzerland is, they made some calculation how much they're getting out of stopping FM. It's 12 million euros per year because they stop FM. So it's not just about a technology that you don't want to go. It's like
it's really 10 times cheaper than what FM is today. Sí, seguretat és una qüestió important. És a dir, a part de la complexitat, el cost no és el mateix difondre en FM que en un d'allò de DAB. Sí, el que passa que estarem d'acord que l'streaming ha sobrepassat el DAB, tant pel que fa a la qualitat, al número de programes i a les informacions. Vull dir, el DAB Plus, com a d'evolució del DAB, se suposa que afegeix informació de valor afegit al que s'està escoltant i l'streaming això ho multiplica per molt. No és tant una qüestió només de cost que no puguem assumir els operadors, que també, sinó que és que estem parlant d'una tecnologia que ara ja està sobrepassada per l'streaming, no? Que obre altres reptes segurament, però en el moment que els cotxes estiguin connectats, en el moment que les xarxes de telecomunicacions, i cada vegada em consta que s'està treballant més, que fins ara estaven centralitzades en data centers i en repetidors concrets, no? Però en el moment que els mateixos repetidors siguin microdata centers i per tant comencin a enviar aquestes grans infraestructures, la connectivitat serà molt més àmplia, molt més assegurada. Els cotxes, quan incorporin això, tenen accés a tot l'àudio, a tot l'streaming. Per tant, no sé si no estem en una fase intermitja que en el conjunt de l'estat espanyol ja no s'ha adoptat, no sé si té sentit adoptar-la ara ja. Quel est ton avis? Hertzian, think about your backbone. Think about your backbone. What is the backbone of radio today? It's like podcasting. What is the backbone of podcasting? It's RSS. Why? Because RSS, it's your data that you own. Your transmitter is the transmitter that you own. You don't depend on IP operators. You don't depend on internet. You depend on yourself. And that is a big issue for a media today. If something happens, if there is an earthquake, don't think that IP will be the solution. Puc dir una última cosa? Ja callo. Només en relació amb el repte tecnològic, la BBC, cap als vols del 2004, va fer un experiment que es deia VLOR, que era el Virtual Local Radio, que consistia en treure tot el hardware d'un dels estudis remots que tenia i centralitzar-lo en el seu broadcasting house, de manera que en els estudis hi tenia només els micròfons, els auriculars i el just i necessari. No? Tot això ha evolucionat fins al punt que avui, actualment, es poden virtualitzar un munt de coses, un munt d'aplicacions. Això també, el que dèiem, no? La ràdio local com a early adopter tecnològic, permet minimitzar les infraestructures, reduir el consum energètic inherent als equips electrònics, maximitzar el potencial que té la tecnologia digital i tot això amb serveis que estan allotjats al núvol i que costen 40 euros al mes. Una qüestió de solució, un perill. Alerta, no convertim a Google El micro. amb l'agregador universal de la ràdio, perquè sabeu les populars Sí, tant. Bé, ens hem passat de temps. El Gabilondo doncs suspendria, a mi el primer, per ser el moderador. Volia donar les gràcies als nostres ponents i sobretot al ponent Felip Chapó, merci per tu.